Molt bé, ara hem vist un món, hem vist el dibuix d'un món que en certa manera ja és el nostre i en certa manera també és el món que s'està construint, que estem construint nosaltres, la nostra societat, no? I és un món realment sorprenent, és un món que en les properes dècades segurament canviarà molt més que en els segles que ens han precedit, no? I no canviarà només perquè a nivell tecnològic, sinó que també canviarà a nivell de civilització, també canviarà a nivell cultural, a nivell d'estils de vida. O sigui, hi ha referents que nosaltres hem reposat sobre ells i que ens hi hem assentat durant molts anys i que donem per certs que tot això es veurà canviat, no? Un d'ells, per exemple, seria el treball, i això és el que estàvem parlant ara al final del debat i de la intervenció del Xavier, i és que, clar, és que possiblement el treball pot, no dic desaparèixer, però sí que pot deixar de ser el que era fins ara. Fins ara la gent vivia, o sigui, treballava per viure, treballava per això des dels caçadors-recol·lectors, del paleolític. Doncs la gent, doncs, el treball, la producció, el recol·lectar, el buscar-se el sostén, ho feien per viure. I tot això s'ha anat sofisticant fins a les revolucions industrials, etc. I ho feien per poder tenir els recursos, per poder tirar endavant la seva vida, cada persona, cada individu, cada família. Probablement això en les properes dècades canviï i potser el treball ja no servirà per viure. La gent viurà amb rentes bàsiques o d'alguna altra manera, no? Però la funció del treball pot ser que sigui una altra. Clar, això és un canvi cultural brutal. Parlo del treball i ho poso només com a exemple. I com a exemple de disrupció. És a dir, la major part en el món aquest que ha dibuixat també el Xavier, el conjunt d'activitats humanes es van veient, diguem-ne, canviades des de la seva arrel, disrompides d'alguna manera, per una cosa que en diem transformació digital. Hi ha una cosa que és el procés de transformació digital i quan entra en una activitat o en un sector ho canvia radicalment. Per exemple, un exemple és un altre exemple, i hem parlat del treball, i aquest és gruixut, però un altre és, per exemple, el retail i de la distribució. No? Clar, podem imaginar-nos, ens imaginem supermercats, ens imaginem supermercats amb caixers i la gent, doncs, se'n va al supermercat, compra, paga la caixa. Això ja era una revolució en el seu moment, va ser, O sigui, els meus avis no anaven al supermercat. O sigui, s'anaven a Cal Fideuer, que era una botiga, i allà compraven el pernil dolç i compraven els fideus i compraven, doncs, els queviures, no? I després els meus pares ja anaven al supermercat i a les grans àrees, no? I això era un gran avenç. Després les grans àrees, bueno, es van dotar van automatitzar el pagament amb els caixers. I ara, doncs, tu te'n vas a l'IKEA o tu te'n vas a l'Leroy Merlin i quan passes per la caixa pots anar en un lloc, en unes caixes, que tu mateix, doncs, pagues els teus productes sense una intervenció humana. No? I això sembla, ui, quina gran disrupció, quin gran canvi. Doncs no, perquè el gran canvi és Amazon. És a dir, fins quant de temps durarà que anem a comprar la nostra compra setmanal en un lloc físic? I qui diu això? Diu quantitat de productes, no? Com transformarà tot això als centres comercials? I no dic que hagin de desaparèixer ni a les botigues ni als grans magatzems, però al millor canvien radicalment, canvien la seva funció en tot aquest conjunt, en tot aquest ecosistema. D'això se'n diu disrupció. I això passa en el conjunt de les activitats humanes. Però i a l'educació? Quin paper tindrà l'educació? Què li passarà a l'educació? L'educació i l'aprenentatge i la formació són activitats humanes, com és el treball, o com és el fet d'anar a comprar, o com ho és, doncs, per exemple, doncs, l'activitat econòmica, com ho és la mobilitat. Hem parlat també molt de mobilitat, això és un exemple que va molt bé per entendre què és la disrupció de les activitats i dels sectors, no? La mobilitat.
Doncs l'educació, amb això que en diem transformació digital, que veiem que transforma d'arrel les activitats humanes, l'educació ha estat realment transformada per la revolució digital? Què en pensem d'això? I aquesta és una pregunta doncs, amb la qual hi hauríem de reflexionar, perquè no avanço la resposta, que cadascú arribi a les conclusions, no? Però anem avançant en la presentació i anem reflexionant al voltant d'aquesta pregunta. Realment està transformada per la revolució digital l'educació? És una altra cosa ara? Però abans de tot això farem algunes reflexions que considero necessàries i abans de fer-les em vaig a declarar tecnooptimista. D'acord? Ja sé que això és, a vegades no és gaire popular, eh? O sigui, dir que ets tecnooptimista, tothom diu ja està, la tecnologia que ens està desnaturalitzant, que fa que acabi amb l'esperit crític de la gent, que fa que estimula el consumisme, etc etc. No? Bueno, la tecnologia, des del meu punt de vista i també doncs, d'altres autors també, és una cosa, és constitutiva amb nosaltres. O sigui, l'ésser humà, aquí veieu una cita, la podeu llegir, de l'Eudald Carbonell, que a mi m'agrada molt, no? I és una reflexió d'aquesta naturalesa tecnològica de l'ésser humà que ha format part de nosaltres, és el que ens ha fet humans. Som humans perquè som tecnològics. Som humans perquè no acabem, no finalitzem en el nostre cos. Finalitzem més enllà, anem més enllà, ens projectem més enllà. I ens projectem a més enllà perquè utilitzem coses que hi ha al nostre entorn per expandir-nos, i això és la tecnologia. I aquesta tecnologia hi ha estat sempre. Ara es parla de la revolució tecnològica, de la revolució digital, però realment la tecnologia forma part de nosaltres des de que aquests primers caçadors-recol·lectors agafaven amb una agulla, aquí veiem una agulla d'os i una pedra de sílex, un raspador de sílex, i raspaven les pells per poder-se fer unes cabanes que els hi permetrien doncs, seguir les manades i no haver d'estar sempre en una cova. I, en fi, la tecnologia ha format sempre part de nosaltres, sempre ens ha canviat. I la tecnologia fa que canviem, que canvin els nostres hàbits, la nostra manera de veure el món, la nostra manera de ser. La tecnologia és cultura, també. I la tecnologia, a més, també és alfabetització. Això ara ho veurem després. Però com que la tecnologia és constitutiva en nosaltres, quan esdevenim madurs, la tecnologia sempre ens està sorprenent, sempre sembla que vagi per davant nostre, no? I sempre ens fascina, és fascinant, no? Quan surt una tecnologia nova o quan hi ha revolucions tecnològiques, però realment quan aquesta tecnologia ens transforma és quan esdevé invisible, no? I aquí doncs a mi m'agrada molt aquesta cita, i que l'utilitzo també en el llibre que he escrit, en el títol. El llibre que he escrit es titula El tejido de Weiser. No? Doncs Mark Weiser és el pare del concepte de la computació al núvol, però aquest senyor va morir a finals de la dècada dels 90, malauradament, i va dir una cosa molt interessant. I en aquell temps, imaginem-nos, en 90, computació al núvol, per tant, estava molt avançat, és a dir, una persona molt visionària. I va dir en l'any 91, amb un article que és molt conegut de la revista The Computer for 21st Century, va dir una cosa que és que les tecnologies, les més profundes, les més transformadores, són aquelles que acaben desapareixent, que estan invisibles i que d'alguna manera es fonen o naveguen a sobre del que ell en diu el teixit de la vida diària, no? I esdevenen indistingibles. No? Per tant, la tecnologia forma part de nosaltres, sempre ens ha acompanyat, però és que a més tant és així que arriba un punt que és invisible. Llavors jo pregunto, la tecnologia digital és invisible? Hi ha tecnologies que sí, hi ha que no? I quan esdevenen invisibles, realment és quan ens transformen. Llavors, reprenent una miqueta doncs, aquest valor de la tecnologia, no? La tecnologia, i relacionant-la també amb la cultura,
la tecnologia d'alguna manera és llenguatge. La tecnologia no és una cosa que està sobreposada a la nostra activitat. La tecnologia no està sobreposada al coneixement. No hi ha canals. Avui dia en la societat digital ja no hi ha canals i missatges i està separat i el coneixement és una cosa i el mitjà amb el qual l'expresses és un altre, el mitjà amb el qual el difons és un altre. No. És que tots aquests mitjans, tota aquesta tecnologia, d'alguna manera activa i desactiva i resitua el coneixement, forma part del llenguatge. La nostra manera de comunicar-nos, la nostra manera de compartir el coneixement, transformen aquest propi coneixement, formen part d'aquest propi coneixement. La tecnologia és alfabetització. I aquí m'agrada molt també citar o recórrer a Paulo Freire. I Paulo Freire, referint-se a una alfabetització que no era la tecnològica, estem parlant del segle XX, però ell deia que d'alguna manera posseir la paraula, alfabetitzar-se, poder anomenar les coses, emancipava, tenia un valor emancipador. I això ho diu en un llibre que és La pedagogia de l'oprimido, que segurament molts de vosaltres deveu conèixer. No? I clar, a mi m'agrada comparar-ho perquè crec que actualment el mirar amb bons ulls aquesta transformació digital, aquesta tecnologia i dir no és que la tecnologia ens faci pitjors o ens envileixi o ens faci anar cap al pedregar, no? O cap a aquests plantejaments ultraliberals. No? La tecnologia l'hem de posseir perquè la tecnologia ens emancipa i té les seves llums i té les seves ombres, però és constitutiva amb nosaltres i té un valor emancipació i tot això té molta relació amb l'educació. Fet aquesta introducció o aquestes reflexions, tornem a la pregunta inicial. No? Ha estat realment transformar l'educació doncs, per aquesta revolució digital? O sigui, s'ha transformat com ha passat en altres sectors com que hem posat d'exemple? Aleshores, aquí he seleccionat, perquè no fos molt llarg, set factors i tendències de canvi per a la transformació que poden incidir en aquesta transformació o estan incidint en aquesta transformació de l'educació. No? De l'educació. Quan dic educació, ho dic molt en genèric. Aquí educació hi ha des dels sistemes reglats fins a l'aprenentatge informal, fins a formació corporativa, és a dir, quan dic educació avui estic parlant del fenomen d'una manera extensa. Primer d'aquests factors, diguem-ne, que he seleccionat és el que en diríem el boom del software-driven businesses, és a dir, la digitalització de les empreses i de l'activitat econòmica. No? I aquesta digitalització, quan parlem de digitalització, no és només un tema estrictament tecnològic, no és que els productes, en lloc de ser físics, siguin digitals. No és que els processos, en lloc de fer-se d'una manera, realitzar-se amb una part, diguem-ne, gran part de participació física, d'activitat física, passi a ser digital. No, és que no és només això. És que la transformació digital el que fa és fins i tot transformar coses molt essencials. Transformen la pròpia activitat, transformen els hàbits d'accedir a aquests béns i serveis que produeixen aquestes empreses o que ofereixen aquestes empreses, transformen l'organització, la pròpia organització interna d'aquestes organitzacions, d'aquestes empreses que ofereixen productes i serveis, com transformen també la cultura, transformen la cultura de les empreses, del sector d'activitat i també, més àmpliament, també dels que consumim o accedim a aquests productes o serveis. Per tant, és una transformació de tipus organitzatiu i també de tipus cultural. No? Per tant, són canvis culturals també. No? I clar, aquesta transformació, aquesta tendència pràcticament, jo diria que absoluta i global de la transformació digital de les empreses, el que fa és que els consumidors, nosaltres, ens estiguem acostumat a accedir d'una manera diferent doncs, als productes i serveis. Per exemple,
ho fem pràcticament a través de la xarxa. Totes les empreses tenen doncs, les seves pàgines web, però és que moltes d'elles s'organitzen al voltant d'aquestes plataformes. No? Ja? Nosaltres accedim als productes i als serveis tenint en compte que tenen aquesta dimensió digital. Estem acostumats a obtenir-los de forma immediata. És a dir, hi ha tota una sèrie de transformacions que fan que ja no sigui com abans, ja no és com la meva àvia que anava a Cal Fideuer, és una altra cosa ara ja, eh? Esperem altres coses, no? Ens movem d'una altra manera. No? I això fa que les empreses i les organitzacions doncs, canviïn i que per tant adoptin estratègies doncs, digitals. Eh? Estem parlant ja d'estratègies. Però aquesta societat, a la societat digital, quan les persones no només som consumidors d'un bé o un servei, som estudiants, som futurs estudiants d'una universitat o d'una acadèmia o del sistema reglat, ens comportem com a consumidors. És a dir, per nosaltres la formació, l'educació que rebem, fins a quin punt és vista també com un bé? Fins a quin punt esperem patrons diguem-ne de consum o d'accés que podríem esperar d'altres activitats humanes. No? I això és una reflexió que penso que les institucions educatives en general s'haurien de fer, no? Perquè és com si d'alguna manera l'educació estigui quedant com una mena de litúrgia estranya i extemporània, no? amb tot el conjunt d'activitats humanes, no? De la manera que nosaltres ens movem, que ens relacionem. Una altra és del boom del... Bueno, sí, perdoneu. Tot això genera com una mena de... A mi m'agradaria dir-ne premonicions, no? Perquè, a veure, hi ha molta gent que... Hi ha molts experts d'això en diuen doncs, tendències o ja pràcticament doncs, afirmen com si fossin profecies de què és el que passarà. Jo he posat premonicions, ja sé que no és una paraula molt seriosa, però és una paraula que ens dona un cert joc, que ens permet pensar, que ens permet d'alguna doncs, manera doncs, especular, explorar. La meva presentació va d'exploració, va d'especulació, va d'intentar pensar entre tots, imaginant-se tot aquest món exponencial en l'educació, què és el que produirà. No? I tota aquesta tendència que acabo d'explicar, potser el que conduirà és a una universitat o a unes institucions educatives pensades com a servei. Què vol dir això? Imaginem-se, posaré un exemple, eh? Imaginem-se una universitat, no? Una universitat tradicional o una universitat en línia. I en aquesta universitat, com funciona ara? Doncs els estudiants es matriculen d'un grau o d'un màster o d'un curs d'especialització i ho fan pagant una matrícula. I aquesta matrícula els dona accés a rebre una formació i després se'ls acredita en relació al nombre de crèdits, però a més paguen tant per crèdit. O sigui, paguen al principi o potser se'ls poden finançar, però paguen per aquest producte i punt. Llavors accedeixen a unes aules, en cas de les, si és online el curs, són aules online, continuen sent aules, i s'acaba el curs, són acreditats i cap a casa. Però clar, i si la universitat, poso la universitat com a exemple, perquè és el món d'on jo provinc i que conec millor, doncs s'organitzés com una empresa de serveis. I si els estudiants, en lloc de pagar una matrícula, paguen una quota, i paguen una quota bàsica o poden pagar una quota premium o una quota gold. I en funció de la quota que paguen, poden accedir a un nombre de crèdits, poden accedir a unes actualitzacions dels continguts, poden accedir a serveis complementaris com borses de treball, per exemple, o coaching formatiu, assessorament formatiu, o etcètera, etcètera. I per tant, aquests estudiants poden canviar la quota, poden passar semestres amb una quota molt baixa i consumint aquests serveis, poden tornar a activar i apretar per diguem-ne, per cursar més crèdits. Per tant, la manera d'accedir i de consumir
i de la manera en què es produeix l'experiència formativa en la vida d'aquesta persona a una universitat pensada com a servei és una altra. Veieu la diferència entre una cosa i una altra? Doncs això seria un exemple d'institució educativa que d'alguna manera ha fet aquest pas com han fet altres sectors econòmics de la transformació digital. No? També podríem pensar en universitats multimodals, en universitats que ofereixen modalitats formatives, metodologies formatives diferents i cursos diferents i ofereixen graus i màsters, però també ofereixen programes de curta durada, ofereixen unitats formatives molt orientades a treballar unes skills determinades que en un moment determinat es demanen als mercats de treball i que l'única manera d'accedir-hi és aquestes, amb aquestes microformacions ràpides, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, estem pensant en unes institucions educatives que s'han diversificat o que es diversificaran. El segon és el gap competencial i la segona bretxa digital. No? I això és una cosa que està passant, o sigui, en paral·lel a aquesta societat exponencial que ens mostrava el Xavier, s'està produint una segona bretxa digital. La primera bretxa digital, als anys 90 i la primera dècada dels 2000, era l'accés a la tecnologia. O sigui, la gent, hi havia sectors de la població que eren exclosos per qüestions econòmiques o de recursos a poder accedir a tenir una connexió a internet en condicions, a disposar d'un ordinador, a disposar de dispositius, i per tant això generava una bretxa digital. La segona bretxa digital ja no és això. Tothom té accés a internet, tothom s'ha universalitzat molt i anem en camí que tot això encara s'universalitzi més. La bretxa digital està amb el coneixement, amb allò que dèiem quan ensenyàvem aquella diapositiva de Freire, no? Amb la possessió de la paraula, amb la possessió de la tecnologia com a llenguatge, amb la possessió i el domini d'aquesta competència digital entesa d'una manera àmplia, no només instrumental. No només és saber fer anar tecnologies i dispositius, perquè això sempre ens supera i ens hi anem adaptant. Sinó amb la manera de pensar digitalment, amb la manera de viure digitalment, de relacionar-nos digitalment, de treballar col·laborativament en el lloc de feina digitalment, de plantejar o d'organitzar la nostra feina i la nostra activitat en termes digitals, de digitalització. I clar, i això genera un problema. El 40% de la població activa europea, segons alguns estudis de tendències, no és digitalment competent. En canvi, el 90% dels llocs de treball que es demanen ja o que es demandaran en pocs anys requeriran aquest domini d'aquesta competència digital. Això és un problema. I a part d'això, també hi ha un gap, diguem-ne, competencial, no només digital, sinó amb les skills i les competències que tenen els titulats de les escoles de formació professional i també de la universitat i després el que demana la pròpia societat i el que demanen els àmbits professionals i el que demanen els empleadors. I per tant, aquí l'educació hauria de plantejar-se alguna cosa. I llavors, clar, ens plantegem les preguntes que podríem fer a la universitat és on és el gap? El gap aquest, on es troba? En els currículums, potser hauríem de plantejar els currículums d'una altra manera, en els reguladors, aquestes ACUs i ANECAs i aquests agents reguladors i tot aquest funcionament lent i feixuc de les universitats, això potser és un lastre? Això ens ajuda a reduir aquests gaps o no? Després, en el que no hem entès potser aquest triangle entre educació, societat i administració pública, es troben aquí el gap aquest, o es troben els models institucionals, es troba potser que les institucions educatives no han canviat i potser haurien de pensar-se, autopensar-se i pensar el món digitalment, en clau digital, estan aquí el gap? O en tot plegat, una mica en tot plegat, no? Potser hi hauríem de reflexionar aquí. Aquí tornem a les premonicions, torna a sortir aquesta universitat multimodal, les institucions educatives potser s'haurien de repensar, potser haurien de pensar en poder
implementar noves modalitats formatives molt més àgils per poder donar resposta ràpida a aquestes necessitats tan diversificades, tan canviants. I també una cosa que a mi m'agrada especialment és pensar en titulacions líquides. Què seria una titulació líquida? Doncs imaginem-nos un grau o un màster que ara està tancat. Sí, hi ha itineraris. El gran invent, sí, un estudiant pot fer diversos itineraris. Però d'alguna manera és una proposta tancada. Imaginem-nos un estudiant que es matricula en una universitat i diu, mira, ostres, a mi m'interessa aquestes assignatures, aquests enfocaments tecnològics d'aquestes enginyeries són molt interessants, a mi això em falta, sempre m'ha interessat molt, treballo amb coses relacionades amb això, em matriculo d'aquestes dues assignatures i ara em matriculo d'aquestes d'aquí, dels estudis d'empresarials d'aquesta universitat, d'ADE. Ostres, potser hi ha unes assignatures de treball col·laboratiu o de gestió del treball o amb clau digital i no sé què, ostres, això us ho puc complementar i es matricula d'això, etcètera, etcètera. Per tant, aquest estudiant d'alguna manera va accedint aquests MOOCs que m'ofereixen em complementen aquest coneixement o una visió general de tal cosa o de tal altra. Per tant, estem parlant de coses molt diferents i d'alguna manera imaginem-se que aquest estudiant al cap de 4 anys, 3, 4 anys, 5 anys, els que siguin, té el nombre de crèdits que li podria donar que s'exigeixen en un grau o en un màster. Imaginem-se, clar, en el sistema actual no tindria res. Segurament s'hauria pogut matricular d'aquestes assignatures, hauria pagat els crèdits, però no tindria res. En una institució que oferís titulacions líquides, potser la institució li diria, mira, si tu tens un nombre de crèdits amb assignatures sobre, per exemple, que treballen temes més d'organització, soft skills i no sé què, un altre nombre de crèdits amb assignatures més procedimentals, més tècniques, un altre amb background teòric, etcètera, etcètera, i a més al final em fas un projecte que em lligui, que doni sentit a tot aquest itinerari, doncs mira, et deixaré posar el nom en el teu grau i a més te l'acredito. Això seria una titulació líquida. Són possibles les titulacions líquides? Actualment, no. Si li preguntem a l'ACU o a l'ANEC ens diran que això és impossible, que això és una barbaritat. Per tant, aquí estaríem en un tema també de regulacions. Un altre, el tercer, seria automatització versus creativitat. I aquí és la reflexió de dir, ostres, i això lliga molt també amb la presentació del Xavier, és que realment, clar, ell ens ha explicat un món i aquí el que estem fent és reflexionar amb l'educació sobre aquest món. Ens trobem davant d'una segona machine age, això ho hem vist abans. I llavors aquesta automatització, aquest procés d'automatització afecta, s'està veient que no només afecta a activitats, a feines rudimentàries o físiques, sinó cada vegada més amb tasques intel·lectuals. Per tant, hi ha moltes professions de gestió o fins i tot advocats o metges que cada vegada més part de la seva feina serà assistida per sistemes d'intel·ligència artificial. I això què vol dir? Vol dir que desapareixeran aquestes professions? No. Però aquestes transformacions aniran sent transformades i segurament requeriran menys hores o menys efectius, menys força de treball humana. Deixem-ho així, menys força de treball humana. Com ho resoldrà això a la societat? No ho sabem, això. Però en qualsevol cas, el que sí que sabem és que emergiran noves necessitats, és a dir, aquestes skills, aquestes capacitats crítiques, creatives, socials, dels treballadors i les treballadores d'aquest futur seran molt més importants, seran molt més rellevants. Orientació a resultats, capacitat de canviar, tenir la ment oberta, col·laborar amb els altres, analitzar problemes, tot això anirà agafant molta més rellevància en detriment d'aquestes capacitats o d'aquestes competències més tècniques. Per tant, aquí, davant de l'automatització,
què s'ha de plantejar les institucions educatives? Què s'ha de plantejar l'educació? No? O sigui, hem dit això, aquestes soft skills que poden agafar rellevància i també quin paper ha de tenir l'educació en aquesta societat automatitzada. Quan parlàvem d'una societat de la possibilitat d'aquesta renda bàsica universal, ostres, aquí l'educació avui deu tenir que dir, no? Perquè, clar, això aquí es podria convertir en una gran utopia, eh? O sigui, podria ser la societat educativa de Delors, no? Que amb la que somiava Delors, es pot convertir en la pitjor de les distopies. Eh? És que imaginem-se una societat ultraconsumista i que a més doncs, el treball tingui aquest altre paper diferent, ja que no sigui necessari per viure, és que pot ser monstruós. És que aquí doncs, aquells polítics o els descendents d'aquells polítics que veiem aquí a la pantalla deuen fregar de mans per tenir aquesta societat atontada. Per tant, l'educació té un paper aquí, no? En aquesta societat més de l'oci, en aquesta societat on el treball té un altre paper. No? I després també el propi impacte de l'automatització en la mateixa activitat educativa. No? És a dir, i aquí ara per dir això ja passem doncs, a les premonicions. No? Doncs estem parlant de que potser la professió educativa i l'activitat educativa canviarà i potser s'automatitzarà doncs, també, segurament sí. Tindrem edubots, eduassistents virtuals, tindrem els professors, tindrem assistència d'intel·ligència artificial a l'hora de crear les nostres assignatures i cursos. Pot arribar-hi a haver modalitats formatives autogenerades i automatitzades? És a dir, imaginem-nos un motor d'intel·ligència artificial que se'n va a Infojobs, se'n va doncs, a la xarxa, se'n va a les necessitats, als perfils d'aquesta vida diària tan monitoritzada de les persones i a partir d'aquí genera uns cursos, la demanda d'uns cursos treballant d'unes skills determinades i a més per aquests cursos se'n va a la xarxa i compila continguts i fonts de coneixement diferents i ho compila. I a més entrena un edubot de forma automatitzada per dinamitzar aquest microcurs. Podrien haver-hi modalitats d'aquest tipus? En una universitat o una institució educativa multimodal poden coexistir modalitats molt més participatives i molt més basades en la interacció social humana juntament amb altres petites modalitats formatives dedicades a unes skills més concretes que poden estar més automatitzades o més enllaunades, poden ser multimodals en aquest sentit. La tercera seria ubiqüitat versus hibridació. I bé, doncs el món és cada vegada més ubic, però això també té unes conseqüències culturals i les conseqüències aquestes vol dir que nosaltres estem acostumats ja no concebem que una cosa no sigui immediata. No concebem, ens costa d'entendre que no puguem fer qualsevol cosa en qualsevol lloc i en qualsevol moment. O sigui, tenim un dispositiu a la butxaca que ens permet pràcticament accedir tot i pràcticament fer qualsevol cosa. Sí, a vegades és incòmode, no? Perquè amb els dits, quan has d'escriure, ahir vaig fer tenia que fer tota una llista de tasques que estic fent amb la meva feina i ho vaig fer doncs ara tinc el meu pare a l'hospital, no és res greu, però mentre el vaig anar a veure, dic, escolta'm, mentre ell sopava, dic, ostres, vaig a fer una cosa per la feina, no? I vaig fer un document, el vaig enviar per WhatsApp en els meus col·laboradors i el vaig enviar per correu electrònic també. I ho vaig fer des del dispositiu mòbil. Clar, això provoca una deslocalització i això és un tema cultural. Això, quan parlem de la relació tecnologia i cultura i hàbits, això és un tema cultural, no? Immediatesa i deslocalització. Clar, mentrestant, ostres, les modalitats educatives estan pensades de forma deslocalitzada, com ho van sent cada cop més altres activitats, encara que siguin institucions, modalitats o modalitats en línia, continuem anant a un lloc, a una aula física o una aula virtual, continuem, és a dir, hi ha unes restriccions temporals, no hem deslocalitzat, l'activitat formativa no ha penetrat en aquest teixit, en el teixit de Weiser, en aquest teixit de la vida diària. No ens hem inventat modalitats formatives
que d'alguna manera estiguin integrades amb la resta d'activitats que realitzem en el dia a dia, no? D'acord? Llavors, a partir d'aquí, clar, aquí doncs sorgeix una d'aquestes premonicions, seria el que jo en dic wearable learning. Això és una metàfora, no és que siguin amb els wearables i hi hagin activitats d'aprenentatge, però el wearable learning vol dir que l'aprenentatge el portes vestit, el portes a sobre. L'activitat d'aprenentatge, l'activitat formativa, la pots portar a sobre durant tota la teva activitat diària i potser doncs estàs dinant, al migdia has fet una pausa per dinar, estàs, jo què sé, doncs en el Viena mirant WhatsApps i potser reps a un WhatsApp que és del teu d'un EduBot, no? Que et diu, escolta'm, demà has de lliurar a l'activitat o escolta'm, per l'activitat aquesta que he vist que estàs fent tota una sèrie de cerques a la xarxa i que d'alguna manera no acabes de trobar la informació que necessites, per què no busques aquí o per què no fas servir aquestes paraules clau? I això ho reps per WhatsApp, ho reps, és a dir, aquesta integració d'aquesta activitat formativa en aquest teixit de la vida diària, doncs això seria aquest concepte de wearable learning. M'estan dient que queden 5 minuts, bueno, com que n'hi havia 7, ara ja anem per la cinquena. Una altra és l'economia col·laborativa, és a dir, hem vist l'exemple d'Uber, però clar, això d'alguna manera impactarà també amb l'educació, l'economia col·laborativa, canviarà l'activitat educativa, sorgiran, diguem-ne, com Sharing Academy, doncs, plataformes d'economia col·laborativa en educació, i això fins a quin punt penetrarà, i com seran? Això comença ara, però això es pot tenir recorregut i això impacta també en l'ecosistema educatiu actual, no? Aleshores també es preveu aquesta, en aquí veieu aquest gràfic? Aquest gràfic és el gràfic exponencial del tendència cos zero, però aplicat a l'educació. D'alguna manera, quan fa anys van sortir els MOOC, d'alguna manera això ja era un símptoma d'això. És a dir, segurament si aquí afegim tot el factor de l'automatització, doncs segurament el cost aquest de generar activitats formatives o cursos es reduirà, poden haver-hi amb iniciatives low cost i a més cada cop seran millors, tindran millor qualitat i seran més ràpides de crear i per tant això es canviarà, tot això també impactarà en aquest ecosistema educatiu. No? Aleshores un altre element a tenir en compte aquí és que fins a quin punt seguiran tenint sentit aquests màsters i aquests graus de llarga durada, aquests dinosaures, davant d'aquestes demandes de la societat i del món professional cada cop més dinàmiques i que ens provoquen aquests gaps competencials com els que havíem fet esment abans. No? Aquí tornem com a premonicions, tornaria a sortir aquesta universitat multimodal, tornarien a sortir les titulacions líquides, torna a sortir l'adaptative learning i també doncs, aquests assistents d'intel·ligència artificial en el disseny dels programes que ens poden ajudar a ser molt més àgils. No? I finalment l'última que hem posat seria la democratització de l'acreditació. Doncs, perquè tot això que hem dit pugui ser possible, perquè aquesta transformació digital de l'educació realment sigui possible, necessitem unes formes d'acreditació diferents, més àgils, que permetin microacreditar competències i skills concrets en aquestes noves modalitats formatives. En aquest sentit, doncs hi ha una iniciativa que és l'Open Badge Alliance, que ara ja ha estat integrada dins de l'IMS, per tant, acabarà sent, o si no és ja, un estàndard, i pensem que potser les universitats i els sistemes educatius podrien coexistir diversos sistemes d'acreditació, uns de més oficials, més marcats per les regulacions, però també un altre basat doncs, en aquestes altres microcredencials, no? Que cada vegada estan sent més reconegudes també pels empleadors i també pels mons professionals. No? D'acord? I ara aquesta és la darrera i és la tercera part, però aquesta tercera part només té això, que és el títol i aquesta imatge. No? I és l'imatge que ens torna, aquesta imatge és dels anys 70, aquesta fotografia és dels anys 70, i mireu, aquí hi ha conducció autònoma, ja anaven bastant
encerten bastant tot el tema, no? I llavors, com que la mobilitat i la conducció autònoma hem vist que és un exemple molt clar de transformació digital, llavors tornem a plantejar la pregunta: ha estat l'educació realment transformada per la revolució digital? I fins aquí doncs la presentació. Explicat al Xavier, seria per fer un debat. Tu ja hi vius al futur, has donat una pista d'on anirà. Jo crec que no són ja premonicions, són coses que ja estan tocant. L'altre dia, en una presentació d'una empresa, es deia, com bé fer publicitat, perquè jo crec que estan, és el camp dels innovadors en aquest camp, que no ha estat tan disruptiu com la mobilitat o el retail, es deia Nextex, i feia una presentació a responsables de formació corporativa i deia: si Netflix ha triomfat i en 30 segons acta de seguida quins són els seus interessos i no te desborda, sinó 30 segons ja s'ha acomodat. A partir dels 30 segons, que tu has dit m'agrada Breaking Bad, és antiga ja, m'agrada Joc de Trons, és antiga ja, m'agrada 90 perfils algoritmes, 90 perfils en el que tu ja t'has situat. I si t'has equivocat a fer la primera elecció, trigues la tira en sortir-te d'allà. La qual cosa, què vol dir això? Que de tot el que hi ha en internet, de tot el que hi ha a YouTube, sobretot en aprenentatge, si fas una tria fàcil, ja tens robots que t'estan dient el que tu necessitaràs ara i en el que la teva projecció necessitaràs. Què vol dir? Que tu l'has dit com una premonició, però ja n'hi ha empreses que estan obrint. I com aquestes, moltíssimes, Xavier, en la qual cosa jo t'agradeixo perquè ha estat una xerrada inspiradora. Hauríem de fer un debat per cada premonició i segurament ho farem més endavant. Jo ara passo, no farem preguntes perquè les ocuparem al final, hem dit que intentarien acabar 11 o un quart de 12. Ara passo la paraula al Pablo i després farem ja un petit debat. Gràcies, Xavier.